senyora Marta. Gràcies. Perdó. Bé, este tema s'ha plantejat moltes vegades, o bé plantejant-se molts anys així en el plenari, i en un principi sempre el que es plantejava era la prohibició o la supressió d'eixes dos nits de becerrades que teníem en la Setmana de Bous. I el Partit Socialista ens oposàvem a aquest plantejament, al plantejament de la prohibició radical de les becerrades, perquè enteníem que davant problemes d'aquesta magnitud era necessari arribar a consensos majors i que pogueren incluir a més forces polítiques i també a més agents socials de la ciutat i, evidentment, els que participen i elaboren la Setmana de Bous. I entenem també que els aficionats a la tauromàquia, entre els quals m'incloc, poden veure aquests dos espectacles de becerrades com una oportunitat per a practicar la tauromàquia, per a fer allò que els agrada, perquè no són professionals i probablement no tenen ocasió al llarg de la seva vida de poder torejar un animalet si no és en un espectacle com aquest. Per això no ens agradava la prohibició de les becerrades. I nosaltres el que plantejàvem des d'un principi era trobar una solució que poguera posar d'acord a dues posicions que eren molt enfrontades. Uns els que volien prohibir i altres els que volien mantindre-les tal i com estan en l'actualitat. I aquesta postura o aquesta posició passa per mantindre l'espectacle de les becerrades, que és per el que nosaltres aboguem, però eliminant les banderilles i l'estocada. És a dir, que es puga celebrar un espectacle taurí on es puguen lidiar becerros o xònecs o el que siga, on els aficionats taurins puguen seguir disfrutant d'allò que més els agrada, però que això no supose o no comporte un innecessari, entenem nosaltres, maltractament per al xònec o per a l'animal. Esta moció, la que presentarem fa un any pràcticament, més al Xemesí i Esquerra Unida en un principi, a nosaltres ens va parèixer que estava més d'acord en allò que nosaltres plantejàvem, en allò que nosaltres opinàvem, i per això vam decidir sumar-nos a aquest plantejament, al qual esperem, sincerament, que se sume també el Partit Popular. Perquè això és un problema, no diré d'estat, però salvant les distàncies, és un problema de ciutat, és un problema de tots, i crec que fan falta totes les forces polítiques per a que puguem solucionar-lo. Per a mi no és agradable que la Setmana de Bous del Xemesí isca en les televisions per aquestes qüestions, per les becerrades, perquè uns tanquen l'Ajuntament, perquè els altres se queixen, perquè els altres estan a favor, els altres en contra, i tot això està creant un ambient que a nosaltres no ens agrada i que pensem que va cap a un camí que no se sap molt bé com acabarà la cosa. Per tant, aquest plantejament pensem que és el millor per a tots, garantint que seguiran tenint cobertes dues nits d'espectacle taurí en la Setmana de Bous, garantim als aficionats taurins que podran seguir disfrutant i practicant la tauromàquia si els agrada i garantim al mateix temps que es preserva la vida i la salut de l'animal, un animal molt xicotet i que pensem que és innecessari que se li posa l'estocada i que se li posen les banderilles. Això és l'única cosa que demana aquesta moció, que en els espectacles de les becerrades se puguen mantindre però que s'eliminen l'estoc i les banderilles. Esperem que se sumen tots. Gràcies.